orelletes, quiriguilles. Així a Nàquera és molt, què vull dir jo, les paraules canvien a muntó. I tant, Nati, i així diguen quiriguilla. Pronunciante es que està lloviznant. Està pronunciant que se caien gotetes. Són algunes de les expressions, paraules típiques del municipi de Serra, al Camp de Túria. Per a que no es perden, l'Ajuntament ha posat en marxa un projecte de recuperació amb les aportacions del veïnat. Han arreplegat més de 70 locucions pròpies, de les quals finalment 32 han passat el filtre de típicament serranes. Me'n vaig a esmorzar. En casa diran, he anat al metge i s'ha mort. Acompanyem a esmorzar Antonio, veí de Serra, amb 81 anys conserva totes les paraules genuïnes del municipi. Què vol dir pujar la rotxeta? Vull, doncs això, una comparança, pujar la rotxeta amunt, que està tot empinat. Coster amunt ens guia fins a la llar del jubilat, on el parlar propi de Serra està present en cada conversa. Nosaltres així sempre diguem espàrrics, però com resulta que el meu fill ja té tot això de lo que és la nova legislatura del Valencià, diu espàrrecs, pare. I a la creïlla li diuen quereïlla o al pebre roig, pibe roig. Pibe roig el gastem molt per sofregir. Mentre fan, diuen, la cafeteràpia diària, Amparo i Natividad ens ensenyen el parlar de Serra. A poner-se, sentar-se i quedar-se així sentat. M'apone. Es tracta d'expressions i locucions típiques que fan servir sobretot les persones majors i perquè les noves generacions les utilitzen, l'Ajuntament ha encetat un projecte de recuperació. Hem intentat que les 32 paraules que formen el cal·ligrama siguin les més nostres. En la llengua no hi ha res correcte o incorrecte, perquè la llengua és propietat dels parlants. Podríem dir que no són paraules normatives, perquè no estan en el diccionari, però al cap i a la fi són paraules que s'han d'usar i, per tant, em sembla una tasca magnífica recopilar-les. Hi ha fills que no poden parlar d'un dialecte o subdialecte, però sí d'un parlar típic.